Ens trobem a Calaf, a les instal·lacions de Picvisa, i us parlarem de les diferents tecnologies d'intel·ligència artificial aplicada al sector dels residus, dins el programa de vigilància tecnològica del Gremi de Recuperació de Catalunya. De tecnologies que apliquem d'intel·ligència artificial als residus en fem servir diverses. Des de la tradicional, que és la visió artificial, que seria l'ús de càmeres industrials de camp visible, monocrom, ultraviolats, d'altres rangs espectrals, amb un tractament d'aquesta informació amb algoritmes. Després hi hauria la part pròpiament dels algoritmes, que hi ha els típics algoritmes de machine learning, que són models que entrenen amb aquestes dades. I després hi hauria la part del deep learning, la famosa intel·ligència artificial que ara tothom coneix, sobre la que es basa el ChatGPT i totes aquestes més tecnologies més actuals, que aquí es basa també a nivell de tecnologia. Nosaltres en aquest cas ho tractem amb imatge, perquè es pot tractar des de dades, so i d'altres paràmetres d'entrada, però nosaltres en aquest cas ho tractem amb imatge. I són aquests algoritmes d'intel·ligència artificial, de deep learning, que s'entrenen com amb xarxes neuronals i els anem fent aprendre, igual que ho aprendria o simulant com ho aprendria una persona humana. I amb això estem aconseguint noves capacitats que fins ara no teníem amb els algoritmes o les tecnologies anteriors d'intel·ligència artificial, amb les que podem dotar de certa intel·ligència als equips. Quan apliquem una cosa o altra? Doncs això depèn una mica de l'aplicació. Depèn de l'aplicació en quant a un tema econòmic o en quant a un tema de capacitats. Hi ha tecnologies que econòmicament són molt barates, com seria la visió clàssica amb una càmera de monocrom i una barra de LEDs blanca, i s'ha de fer un algoritme senzill de separar blancs de negres, per exemple. Segurament no caldria aplicar qualsevol altra de les coses que m'he esmentat. Però si, per exemple, l'aplicació aquesta és així de senzilla, però requereix alguna capacitat que amb la visió clàssica no pots incorporar, llavors és quan has de complicar el tema afegint aquests algoritmes, i afegir aquests algoritmes també et suposa afegir tot el hardware que hi ha darrere, perquè, per exemple, els algoritmes aquests de deep learning no corren en un ordinador normal. Necessites d'una targeta gràfica, que això incrementa cost. Llavors, has de trobar l'equilibri entre el requeriment i el cost. Llavors, si el requeriment el pots solventar amb menys cost, doncs lògicament no aplicaràs tota la tecnologia que realment pots desplegar. Com a exemple de les diferents tecnologies que utilitzem, per exemple, amb el que us deia de la visió clàssica amb algoritmes senzills de machine learning, tindríem, per exemple, la separació de vidres. El vidre del contenidor verd es separa amb una càmera de color i una llum blanca, i l'únic que fem és obtenir les capacitats de transparència que té el vidre. Si el material és transparent, translúcid, sabem que és un vidre. Si és opac, és a dir, que no traspassa el vidre, doncs això és un contaminant. Una altra aplicació que podríem explicar és com separem els plàstics per materials o els tèxtils. Doncs això es fa ja amb espectrometria en el rang de l'infraroig, que és una tecnologia que s'obté la informació del material per reflectància, i el que obtens és un espectrograma d'aquest material. És com una resposta química del material, però amb una imatge. En aquest cas, amb moltes imatges, perquè és un hipercub. Llavors, això ho tractes també amb algoritmes de machine learning i pots anar identificant els materials per la seva resposta espectral. I, finalment, el machine learning o el deep learning com a tal, doncs això, per exemple, tenim una aplicació que és la de separar plaques de PCB, de circuits electrònics, d'un flux de trituració d'equips electrònics. Doncs això, clar, no pots ni aplicar la tecnologia que hem dit abans de visió clàssica per color, no pots aplicar la de hiperespectral perquè els metalls no tenen resposta en aquest rang. Aquí ja has d'aplicar tecnologies més complexes, com és el cas aquest del deep learning, per identificar realment el color, la forma, la textura d'aquests components. I en aquest cas aplicaríem intel·ligència artificial. Un altre cas d'ús que podríem comentar en tema de deep learning seria l'exemple d'aquest desenvolupament que tenim per separar tipologies de prendes de roba. Això està pensat pel sector del reciclatge de roba,
en el qual els interessa separar això, les prendes, si són per dona o home, si són de nens o d'adults, si són parts d'hivern o d'estiu, si són pantalons, són jaquetes, són anoracs, doncs això també són algoritmes de deep learning que estan entrenats amb totes aquestes categories que ens han definit prèviament. L'algoritme el que fa és agafar les característiques del material classificat per aquestes categories i ho separa.